Hola, som la Joana, bibliotecària de Sant Lluís. Us vull presentar una nova activitat que farem per Sant Jordi i que es diu Tries Cegues. I què és Tries Cegues? Mireu, quan entreu a la biblioteca trobareu una taula plena de llibres embolicats com aquests que tenim aquí damunt. Els llibres no duen ni el títol ni l'autor, sinó que duen escrit damunt un petit paràgraf que vol ser el reflex del seu contingut, com ara aquest que diu: todos estiraban el cuello, hipnotizados hacia el pequeño objeto que brillaba como incrustado de diamantes. Era un revólver de 6 balas, bien lubricado. Us convidam, idò, que vingueu a la biblioteca aquest Sant Jordi, agafeu en préstec un d'aquests llibres embolicat i us l'endugueu a casa vostra. Però això sí, no el desemboliqueu fins que no hi arribeu. Llavors el llegiu i us deixeu sorprendre. Qui sap, tal vegada us encanta. Tries Cegues es farà durant 2 setmanes, des de dia 18 fins dia 30 d'abril a la Biblioteca Pública de Sant Lluís, però també altres biblioteques, com la de Ciutadella, la de Ferreries, la del Castell i la Biblioteca d'Amunt. Animeu-vos, idò, i feu una Tries Cegues i veureu, serà diferent i divertit. Fins una altra.